Estem al matí de dijous de 26 d'octubre de 1922. Esteu a French Hill, a l'oficina de Mordecai O'Leary, àlies el Martell. És el vostre cap. Vale? Durant la setmana passada vau tenir uns petits problemes a l'hora de complir les seves ordres. Rudy, has tingut un somni una mica estrany. No... Has somiat amb la immensitat de les estrelles. Sonaven unes flautes estranyes. És una melodia lleu i no especialment tenebrosa ni extravagant, però t'ha semblat especialment terrorífic. Esteu davant de la panaderia Hogan, que és la tapadora dels negocis d'O'Leary. Us esteu esperant els tres us esteu esperant a fora fins que arribeu els tres i el panadero us fa un símbol, un gest perquè entreu cap dintre, que vol dir que O'Leary ja està preparat per parlar amb vosaltres. Entreu amb atravesseu tota la panaderia i entreu en una sala sense finestres. La paret el paper de la paret està esgrogueït. Hi ha un escriptori i un home sentat a la cadira de l'escriptori està llegint el diari que li tapa la cara. A darrere de l'escriptori hi ha un home gros, enorme. Li diuen Klaus. És un matón de poca monta. Està apoyat a la paret. Sentat al darrere de l'escriptori, tapat pel diari, hi ha O'Leary. És un tio irlandès prim amb pinta perillosa. El temps passa i us està obviant completament. Fins que al cap d'una estona, un silenci incòmode, abaixa el diari. I diu: Mira qui ha vingut. Josh Cleuman. Me n'alegro que estiguis aquí. Sobretot després de perdre un carregament del millor whisky com vas fer la setmana passada. Em sorprèn que no hagis marxat a Dunwich. Que això t'honora, això sí. I mira qui hi ha aquí. El senyor Best. Veig que tu també has vingut. I tu des de quan pots atracar un banc sense preguntar-me? I si ho intentes, almenys roba algo, no? Molt soroll. A callar. Molt soroll que m'ha costat molt de silenciar. Vale. I per últim tenim aquí el senyor Pepper. Ara t'has tornat un goril·la? Ara t'has tornat un maleït goril·la? Et vas dir que assustessis al botiquer, no que li espargissis el cervell per totes les galetetes. Sóc jo qui ha de netejar-ho tot ara. Ho sento, senyor. No, a callar! Us hauria de cobrar amb unes quantes dents. I aixeca un martell enorme i pica amb el martell a la mà. Però esteu de sort. Necessito un petit favor i tot quedarà perdonat. Coneixeu a Jack l'Empregalós? És un lladre autònom que va a la seva. Però bueno, va a la seva mentre es faci una petita contribució benèfica a la nostra fundació, clar. Doncs un ocellet m'ha dit que un recient arribat a la ciutat li va pagar generosament per donar 3 cops en una sola nit. L'ambició, la perdició dels homes mediocres. Jack es va tornar ambiciós i es va descuidar de dir-me'n res. I sí, va donar els 3 cops. Un a la biblioteca de la universitat, l'altre al museu de la mateixa i el tercer a la casa d'un professor. D'això ja fa una setmana i aquí ningú li ha vist el pèl, així que crec que l'he de buscar jo. Llavors penso, qui em pot fer aquest favor?
quin cuc conec que em degui un favor. Jo te'n de cul. Vull saber què va robar, qui el va contractar i vull la meva part. Vull els meus diners, vull respostes. Teniu fins diumenge i ara foteu el camp d'aquí. Me trec la gorra en forma de saludo i marxo. Ara mateix, senyor, ara mateix. El que necessiti, Olivi, vostè em va treure dels barris pobres. Marxeu! Marxem. Quin dia és avui, per cert? Dijous 26 d'octubre de 1922. Vale. Tal com sortim, espero que estem fora de tota escucha, de que ningú ens senti, fora de la panaderia. I me dirigeixo als meus nous companys. Imagino que no havíem treballat abans, no? Ens havíem vist, potser, però per la panaderia, però... És plausible. Val. Digo, Best, hòstia, simpàlic? Timpàlic? Simpàtic. Pepper el simpàtic. Ah, vale. Bueno, podria Vale. haver posat el al mig, però pensava que no hi cabria, però després ja ha capigut. Vale. Best, Pepper, veig que li demem una grossa a l'irlandès, no? Bé, jo sempre he fet la meva feina quan m'han demanat. Pensar, no penso gaire, jo sóc més d'hòstia. Tranquil, no pateixis, ja m'encarregaré jo d'això. Molt bé, tenim 4 dies per trobar Jack, saber què és el que ha robat, qui li ha pagat i que ens doni la nostra part, no? Jo si voleu el puc fer parlar, però primer l'hauríem de trobar. Suposo que O'Leary no ens pot donar més informació perquè si no ja la tindria, ja l'hagués anat. O sigui, no sap on viu aquest home ni on treballa Jack. Olivi sap el que diu. És com un déu, però ja ens ha dit la universitat, la biblioteca, la casa d'un professor. Sí, això són els puestos on ha robat, no? Però no estarà allà, ell, per descomptat. Podrem anar a buscar pistes, això sí. Podem. Jo hi aniria, sempre sé deixant alguna cosa. Comencem per la biblioteca de la ciutat? Feu-me una tirada. Feu-me una tirada d'intel·ligència. Tots? Tots 3, sí. Éxito. Vale. Hòstia, Pepe, has fallat con el 85. Vale. Josh. Coneixes... Jimmy el Rossinyol t'ha parlat alguna vegada de Jack Lampegalós. Freqüenta els tuguris. Ho comento. Dic, I Rudy, Jack Lampegalós, es passa pel Sycamore i, per molt que sembli mentida, per Northside. Coneixes tant un com l'altre. Sycamore és un tuguri de Barrios Bajos, a prop de casa teva, i Northside és un tuguri de matons de mafiosos amb classe. Vale. Has sentit en algun puesto que aquest paio inclús anava a Northside. I Pepper, no tens ni idea de qui és Jack. Ah! Nois, jo aquest paio em sembla que l'he sentit i l'he vist alguna vegada als pubs dels que freqüento. Sabeu què és el pub Sycamore? Jo el pub Sycamore l'he vist alguna vegada, diria. Amb aquella cara de tasa que fa. Muy bien, pues ens podríem apropar aquest vespre per allà, no? Ara que deu de ser matí. Sí. Què us sembla si primer fem una visita al nostre company Jimmy Rossinyol a veure si sap alguna d'ell? Podríem.
Oh, i tant. Tu coneixes? Sí, sé on trobar-lo. Hi ha un parell de tuguris que acostuma a visitar, així que no crec que em costi molt de trobar. El Sycamore és on va sempre. Ah, sí? Sí. Ah, bueno, doncs mira. Ja podem anar a Sycamore, millor. El Lina em va fer una visita mentre me peto els nudillos. Bueno, sembla que ens ha tocat la loteria, no? Perquè vaya 3 cagades que vam cometre i només per trobar un pardillo ens disculparan. No ho El sé, no ho sé. senyor... Jo crec... El senyor és amable a la seva manera. A Intentem tots ens ha donat una vida nova. A mi em dóna de menjar i per viure, o sigui, jo faig el que em faci falta. A mi em va treure del port. Només per això li dec la vida. Ai... Mira els meus fidels companys i penso, mare meva. Molt bé. Pues som-hi. I intentem no cridar massa l'atenció. Sabeu que el Sycamore s'hi ha d'anar de nit. Pots trobar el jefe de dia, però... Vale. Però poca cosa, no? Pues llavors sí, potser sí que... Estem a l'edat... A la llei seca. A los años 20, vale. Sí, però sempre podeu... Evidentment, als llocs que estem nombrant n'hi ha de whisky. Son Allà pajarerías, es ¿no? veu. Que dicen. Són tapaderes. El Sycamore és una tapadera d'una floristeria. Perfecte. Vale, pues... Vale. Si ens agafa de camí podríem passar a saludar al jefe i preguntar-li si ahir va vindre, per exemple, i si no, pues anem directament a la Bíblia o al museu. Hem de descobrir la casa del professor, i el professor potser era de la biblioteca o del museu també. Si no, podem anar a preguntar inclús a algun diari o a la policia. Jo aquí tinc una pregunta. Com ho sé si puc conèixer algú del món acadèmic per dir alguna cosa? O algun personatge? No coneixes ningú del món acadèmic. PDRA? No es pot. No ho crec. No crec que la gent del món acadèmic acabi a la màfia. Bueno, no sé, algú així que tingui favors pendents o... Tira'm sort difícil. Si me treus una tirada de sort difícil, coneixeràs algú. Uf. No coneixes ningú. Ja! Sort difícil era un 15. La Universitat de la Calle. Ok. Podríem passar per la casa. Podríem passar per allí desapercebudament. Però quina casa? La del profe. Però si no sabem quin profe ni res, no? Ah, no? No? Ah, vale. Pensava que sí. No, hem de saber, hem de descobrir-ho, inclús. Quines coses he pensat, Pepper? No sembla mentida, normalment sóc jo el que diu aquestes coses. Espavila, tio, espavila. Començaria pel museu, que potser per les tardes no obrem. Anem, jo en aquests llocs no m'hi acostumo a anar, però si voleu. A mi d'allí sempre em fotem fora, però anem-hi. Potser amb vosaltres dos sí que em deixaran entrar. És més, si anem aviat... Ah, bueno, això va passar fa una setmana en vidre, és veritat. No, encara no trobarem vidres trencats, només. Fa una setmana. Vale, entrem al museu i intentem parlar amb el guàrdia de seguretat o... Aneu cap al museu. Sí. Sí? Bueno, jo ho proposo. No, ho imposo. Chicos, deberíamos ir al museo. Hacedme caso. Vigila amb el teu tono, perquè la feina ens l'ha manat l'Olivi, si no, ja veuríem jo, amb un nyicres com tu. Pero ves, has dicho que tú eres el que obedeces, ¿no? Però no t'obedeixo tu. Tu no ets l'Olivi. Així aneu cap al museu de la universitat. Sí. Sí. El museu de la universitat està al carrer West College, al costat del campus. Ja està fora del campus, però està al costat del campus. Pues aneu cap allà i aneu a peu, o teniu cotxe. Algú té cotxe? Me sembla que algú de vosaltres té conduir, ¿no? Sí, però cotxe no. Sí, però cotxe no. Bueno, pues res. Pues esteu una llarga hora caminant per Arkham fins que arribeu al museu de la Universitat de Miskatonic.
Que la universitat és que està a prop del campus, pot ser? El campus universitari, el museu està fora, és el museu de la universitat, tot i que està fora de la universitat, perquè és propietat de la universitat, i està allà al costat. És un edifici construït de formigó, amb unes escales que pugen i als costats dos estàtues de lleons dorats. Molt Hi ha un cartell que diu obert de 10 del matí a 6 de la tarda de dimarts a diumenge, de dimarts a dissabte. Vale. Entreu dins i a l'esquerra hi ha un petit mostrador on hi ha un home ros de cos atlètic però entrat amb edat. Podries dir que deu tenir uns 40 o 50 anys. Hola, bones. Què veu? Com és Josh? Com va vestit? Hòstia, no t'havia entès la frase, tio. Jo s'intenta vestir de la forma menys cridanera possible i més per passar desapercebut. Porta una boina de l'època, una camisa de quadros d'un color beix i uns pantalons de pana marrons. Semblaria una versió adulta i arreglada d'un xico de los periódicos. Vale, però no fa pinta de mafiós, entenc, pues. No, ni porta traje, tampoc. Vale. I Rudy? Rory mira i al mig hi ha Rudy. Com és Rudy? A Rudy sí que el veu vestit amb traje. És un tio de poca monta, però li agrada vacilar de que està la màfia. Per tant, no se n'amague. El veu amb traje i... amb un I traje les ales negre cap dalt, no? Les ales cap dalt, típic de... És un vacilón, sí. I un sombrero. I un sombrero. Rodó o El típic de... un fedora? Vale. Sí, correcte, un fedora. I per últim, Pepper. Va de forma elegant, però no així de màfia ni donar la nota, sinó és un tio que vesteix bé, no sé, diplomàtic, no sé com dir-ho, així que... Vale. Sí, va vestit bé, un senyor bien i no fa pinta xungo, al contrari, fa pinta asimpàtic, amable... El Rudy destaque. Vale. Destaque entre els dos, més que res perquè és molt més gros que ell i perquè no s'amaga de tindre la pipa entre la butxaca de l'esquena. M'imagino, amb un traje d'aquestos marrons que els hi surt els punys de les camises i tot, no? O sigui... Correcte. Pues es dirigeix a Pepper. Hola. Desitgeu alguna cosa? Sí, mira, bon dia, què tal, com va per aquí? Tot bé, pel museu? Tot tranquil? Fins ara mateix, sí. I així continuarà, home. És un museu molt bonic. Mira, veníem perquè, bueno, hem sentit que hi ha uns quants problemes últimament per aquí a la Bíblia i és que ja no es pot estar tranquil a un món, Problemes? Sí, bueno, i m'introdueixo una mica i hem sentit que va haver un indeseable que va sostreure algo que no era seu d'aquí, veritat? Ah, sí, Fa sí. una setmana. Sí, sí. Fa 5 dies. 5? I què? M'han dit que la policia no... En no la fa res. matinada del 18. Fa 5 dies, no? Sí. Sí, bueno, 8 dies. No sé on tinc el cap. Sí, sí, van robar una daga. En saben alguna cosa? Bueno, Li la veritat és que agrairíem molt. Hem sentit veus, Inclús els però... podrien pagar. Interessant. Perquè és important, no?, aquesta daga. Bueno, no tampoc et pensis. És una daga precolombina. Quan Rudy sent pagar, se li brillen els ulls. I diu, sí, com? Què diu? És una daga... és una daga... Vull dir, valor econòmic en té per nosaltres a nivell històric, però no és valuosa. Ja ve. I si dius que és precolombina és que és d'alguna civilització d'aquí, no? Maya o algo per exemple. No sé si s'havien descobert als anys 20, suposo que sí, no? Bueno, no, Maya no, perquè estàs al nord. Encara és més anterior. Vale, i si és del nord, suposo que serà Índia, Apache o coses així rares, no? Que algú em faci una tirada
de intimidación, Pasó. charlatanería... Jo anava a intimidar, Molt però bé. encara no Espera, no no cal trobo que- el moment no cal- de rol. No cal que intimidis. El freno, intento fer una tirada de majete, un moment. Perspicacia, encanto... Sí, un moment. M'agradaria saber simplement... Bueno, abans de fer aquesta tirada, volia preguntar un parell de cosetes més, però bueno, si fem la tirada suposo que anirà millor. Bueno, però... Bueno, com vulguis. Fes Sí, la tirada, sí, bien. primer fes la tirada. Vale. Josh, endavant. No, si he superat Pepper, que digui. Josh, endavant. Vale, li vull dir... Bueno, suposo que si ha passat 8 dies i no he rebut res, suposo que la policia no us ha fet gaire cas, no? La policia van venir el primer dia. Però... Ja. Sí, ho tenim tot marcat. Veniu. La policia, no tenia idea. Mira, és que m'agradaria proposar-vos a veure si podem creuar informació, perquè nosaltres també l'estem buscant i llavors potser us podríem ajudar. És interessant. I jo m'apropo amb ell, l'agafo per damunt dels ombres i dic: Ja sabeu de quina manera ens ajudem, que sí? Mierda. Ja, potser... De quina manera es refereix? Que li doneu un llibre. I l'apreto una mica més, des dels ombros, li faig la garxina i li dic: Ja saps de quina manera, que no saps per aquí treballem? Vale, el frenem, el freno, allò de tranqui, Rudi. És nuestra puta tarjeta de presentació. El nostre company també és precolombí o pre-neandertal. No sé què has dit, però vigila, És bo, tranquil, Rudi. Sí. Perdona, em dic que jo sóc Josh i li dono la mà intentant frenar una mica l'agressió i dic el vostre nom? Rory Baxter. Però... Molt bé, Rory, anaves a fer alguna cosa molt interessant, que era ensenyar-nos la situació, veritat? Però podeu anar-hi vosaltres mateixos. No tinc cap problema. Passeu. Sí, és cert que els he de dir que no van robar res més ni van tocar cap objecte. Sembla ser que sabien a lo que venien. Per on van entrar? Per la finestra, porta? Per dalt. Ah. Sí, veus que li ha canviat molt el tono, està bastant cagat i el que vol és sortir d'aquí. Van entrar per dalt, van fer un forat a un vidre. Si fixa, la fusteria és nova. I el vidre també, Bé. clar. Entreu vosaltres, entreu. No, acompanya'ns. Rudi, fes que... no sé com dir-li. Acompanya'l, que vingui. Clar que vindrà amb nosaltres i li pico l'esquena. Tira cap endavant, que jo no sé trobar les coses, me perdo molt sovint. Vinga, tira. Ell s'avança, accedeix i s'avança, i passeu per una zona on s'exposen esquelets de dinosaures, fòssils, mostres geològiques i diorames dels primers pobladors de Miskatonic, els precolombins, els d'abans que entressin els europeus. Veieu una escena a darrere d'un petit cordill, d'uns aborígens al voltant del foc i amb un home que sembla un bruixot fent algun tipus de cerimònia. Al voltant d'aquest diorama hi ha unes quantes exposades, unes quantes caixes amb diferents vitrines amb artefactes exposats. Però hi ha una vitrina buida. A sota de la vitrina buida hi ha un cartell de metall i al davant un paper empegat. Al cartell metàl·lic hi diu: daga nativa. Es creu que podria haver-la utilitzat un bruixot per comulgar amb els esperits. Trobada el 1867 al riu Miskatonic. I al paper hi diu: peça desapareguda per un robatori recent. Sisplau, si té alguna informació sobre els fets, dirigeixis al mostrador de l'entrada. I us diu: veieu? És aquesta. Sí, va sortir als diaris també.
van venir uns periodistes i va sortir a l'Arkham Gazette. Mira al meu voltant de forma ràpida si hi ha algo que cregui que a primera vista pugui valdre més que aquesta daga en aquesta mateixa habitació. Desde luego. És una daga feta d'un metall... Bueno, Rory t'explica, no? Que no té valor i te senyala diverses coses, llibres, fora d'aquest... Un esquelet de dinosaure... No tenia valor, la daga. Perdona, Rory. Rory, qui va descobrir aquesta daga? Sí, quin va ser el grup d'investigació? Arqueòlegs, a lo millor? Sempre m'ha interessat aquests temes. Sí, arqueòlegs. Quin arqueòleg? I et diu... Henry Rhodes. El senyor Rhodes. Per què? Però D'aquí, el senyor d'aquí de la universitat. Encara està en actiu, Henry Rhodes? Està de viatge. Saps si és un professor de la universitat o alguna per l'estil? Sí. Ho acaba de dir, Professor. sí. Sí. Ah, ho ha dit? Pensava que havia dit que treballava a la universitat. No que era un professor. Treballes a... Bueno, És un company. Està a Blackwater Creek. Què és Blackwater? hosti, i el seu grup d'investigació està en actiu? O sigui, el senyor Henry no hi és, però potser algú dels seus companys... Se n'han anat tots. Tots? Tots cap a Blackwater Creek, sí. Sabem el que és Blackwater Creek o...? Si em disculpeu, sóc un home ocupat. Què és? Blackwater... Un poble més avall de Dunwich. És molt lluny. Han trobat alguna cosa? Que jo sàpigui, no. De moment diria que no. Puc fer alguna cosa més per vosaltres? Saps quan fa que va marxar Henry Rhodes? Un mes, potser. Un parell de mesos. Un mes? Un parell de mesos. Això és que han trobat un bon fondo per estar fora tant de temps. I qui porta les seves classes o qui si estan fora? No hi ha classes encara. Espera't, Ah, no, sí, acaben de començar. Aquest any no dona classes, aquest any. Degut a l'expedició aquesta. Hi ha algú que... algun, no sé, arqueòleg, company que també conegui una mica sobre el tema premalla? Precolombí, perdó. Què li interessa? Jo sóc un expert. Bueno, m'interessa, hòstia, les cultures precolombines, no sabia que tenien dagues d'aquest estil i aquests rituals i que a més s'ha trobat aquí al riu. És estrany, no? Estrany? Sí, No, que hagi aparegut aquí al mig del riu. no. Vudú, les cultures precolombines eren totes espiritistes. I Tenien tota mena de rituals i... No és Sí, estrany, tot el contrari. No, és superinteressant, al contrari. Hòstia, no sabries pas algun llibre per poder-nos informar millor. Sempre he sigut un fanàtic d'aquest tema. Hauria de preguntar a la biblioteca, això. Algun títol que ens recomanis? Tu que fas... Tu que coneixes tu que ets el puto amo de la matèria? I et diu... el tercer estudio de la Universidad de Miskatonic sobre rituales precolombinos. Ja està. És el millor. I vaig participar jo. Mira que és molt bo d'en Rudy, I li pega una altra vegada a l'esquena. I s'acobardeix més. Si no necessiten res més, hauria de marxar. Gràcies per la seva ajuda. Sí. I se'n va i us deixa. Què? Una última pregunta, te la puc fer?
Sí, Tinc que aprofitar però ja un dia que vinguem a la uni. Ja t'ha agafat una distància, per això. Sí, diguis. No, simplement, hòstia, que cabrons, No sé qui li pot haver interessat robar una daga d'aquest valor cultural per la ciutat i la humanitat sencera. Sí, és difícil d'entendre. No hi ha ningú que tingui ganes d'agafar... O sigui, no acabo d'entendre qui li pot interessar agafar aquest objecte que no sigui per temes acadèmics, si no té valor tampoc monetari. La veritat és que no li sabria dir. No el puc ajudar, d'acord? No, d'acord, perfecte. I marxa. Pies corrent, pràcticament. I s'amaga a les oficines. Mira com marxa. Molt bé, el Rudi ha sigut una mica expeditiu, però està bé. No, ho fa bé, Ja per Nadal vine a casa a veure si m'espantes la sogra, Rudi. És aquella cosa que es bufa, l'espantasogre. És una broma. Vinga, va, anem. El Rudi és més eloquent del que pensava. Li pico a l'esquena al Rudi allò de uah, que cabron, l'has cagat, Ai, vigila, Pepper, vigila. I li canvia la cara. Hòstia, no se li pot tocar. Hòstia, ojo, Això d'aquí pinta estrany, Si bruixeria no té valor econòmic. El que m'he deixat de preguntar és qui porta la investigació. Podríem anar a fer una visiteta a qui porti la investigació del cas. A la comissaria, però llavors només que no vagi Rudi, no? Jo conec gent, policies aquests que ven a veure Whisky Mill a nit, que potser ens podria dir alguna cosa. Mira, no és tan tonto el Rudi quan vol. Home, per sobreviure a Arkham, tonto no, però almenys s'ha de tenir contactes. I tant que sí. Si és que en el fons es nota qui ha lluitat per sobreviure en aquesta ciutat. I a més, si portes una d'aquesta i t'ha la pistola allà al mig. Para, Rudi, tranquil. Això fa callar moltes boques i fer molts amics i me la torno a guardar. Molt bé, Rudi, molt bé. Vámonos d'aquí. Molt bé. Aportem-nos flaquillos. Llevémonos a Rudi de aquí y vamos a hablar de qué ha pasado. Vale, venga. De camino a la biblioteca, por ejemplo. Bueno, está aquí al lado, ¿no? Pero podemos ir a mirar y a preguntar algo. Sí, podríem anar a preguntar pel llibre aquest o algo similar com a excusa d'entrada a veure què ens diuen. Vale, estaria bé. No? Allò és estrany que hagin robat un llibre i és més estrany que el nostre cap, l'Olivi, li interessi el tema, però bueno, si l'Olivi ho diu... Un llibre dius que han robat? No, que van robar la biblioteca, però... Ah, vale, ja, però poca cosa de valor trobaran en una biblioteca, no vols dir? No ho sé, hi ha coses que no només es valoren econòmicament. Però bueno, si l'Olivi ho diu, algun valor tindrà. No es fica perquè sí amb negocis com una daga, perquè sí. De moment el percentatge de la daga que l'ha de pagar Olivi serà ridícul, així que hem de buscar alguna més si no volem que ens pengi. O'Leary ha dit que algú havia pagat generosament a Jack i O'Leary vol una part d'aquest pagament generós. Vale. Veritat. Hem de descobrir què ha sigut. I per què, no? Llavors suposo que si... Que va robar i que... Sí. Trobem tot el que va robar, inclús podem arribar a parlar amb Jack, suposo que també el farem parlar, no? Però... això seria fàcil, trobar-lo, Jack. La daga ja ha desaparegut, no? O m'he perdut jo? La daga l'han robat, no? Sí. No, trobar a Jack, dic. Sí, per això, doncs, què us sembla, companys? Anem a la biblioteca a mirar què més trobem. Sí, a veure què han robat també de la biblioteca. Sí. Els 3 robos els va fer el dia 18, imagino, no? Perquè si va ser tot en una nit, 3 atacs... Bueno, no sé si van ser tots en una nit, ara ho descobrirem. A veure quan van entrar a la biblioteca. Vale. Hòstia, ens ho ha dit el noi aquest tan amable? Aquest dia... Sí, el 18, la matinada del 18. El 18 a la nit. Josh, intel·ligència. També ha dit 5 dies, no? Tira intel·ligència... O'Leary us ha dit que els 3 cops van ser la mateixa nit.
La nit del 18. Vale. Hemos gastado 2 difíciles éxitos en esto. Vale, anem, no? Aneu cap a la universitat, pues? Sí. Vale. Està a la vora, no? Està tot al campus. Està a prop, sí. Mm. Caminant són 10 minuts. Arribeu als grans jardins de la Universitat de Miskatonic. Una valla bueno, un mur de mitja altura de pedra amb una valla metàl·lica recargolada de ferro forjat separa la carretera dels jardins. Tirada de descobrir difícil. Venga. De descubrir, ¿eh? Tiro. Sí. Buah, ni con suerte. Fatalíssim. Vale. Sortireu avall, entreu a la universitat, entreu als jardins i veieu que els estudiants tendeixen a separar-se de vosaltres. No sé por qué raó. No sé si s'haurien de separar, ¿no? Arribeu a les escales que porten a l'entrada i hi ha un gos lligat que gruny cap a vosaltres. El cel s'ha ennegrit i se sent un tro al fons, amenaçant tempesta. Entreu a la universitat i us sentiu fora de lloc entre els passadissos de marbre i les estàtues. Aneu buscant la biblioteca. Doneu toms fins que doneu amb ella. La biblioteca té 4 plantes: soterrani, planta baixa, primera i segona planta. Una noia jove i maca amb el cabell rinxollat i llarg està a darrere d'un taulell que precedeix a l'entrada de la biblioteca. Vale. Potser que Rudy es quedi una mica apartat, no, aquest cop? O què? Potser sí. No sé per què ho dieu. Perquè se te'n va la olla, Rudy! No sé. No pensis, Aquestes coses sempre funcionen. No, ets bon tio. Solo necesitas que alguien te tire granadas el resto de tu puta vida, Rudy, allò. Oh, m'agrada la granada, és dolceta. Vale, m'acosto a la noia. Hola, bon dia, maca. Que bé, una noia tan maca i tan intel·ligent com tu. Hòstia, l'altre també. Són els anys 20, allò. Què passa, trozo de Esteu carne? els tres, ¿no? No, yo... Rudy, ¿me acompañas a buscar el libro que nos han dicho? Sí, no sé, me aburricho. Y nos alejamos solo 10 pasos de ahí, mirando la primera estantería. Lógicamente no lo encontraremos ahí. Pero para estar cerca de la situación sin que podamos decir nada. Vale, fes-me una tirada d'encanto, Pepper. Pues, A veure com encaixarà això, aquesta noia. tinc també altres coses, persuasió, psicologia... Encanto. Encanto. Oh, Vale. I et diu, Sí. hola, Hola, què tal, maca? Com et dius? Lucy Konlansky, i tu? Hosti, quin nom més maco. Segur que hi ha poques Lucys Kolansky tan boniques com tu treballant en un lloc per a gent, ja està. Estàs espatllant la tirada, però bueno. Hola, Lucy. Deixa'm aquí. I tu, com et dius tu? Et dic Pepper, però em pots dir també el simpàtic. Ai, el simpàtic, que bé. Sí, cadascú I què la feu? por... I què Sí, fa sí. una persona com tu aquí? Sobretot amb Doncs aquests mira. amics que portes. Bueno, m'acompanyen, són bona gent, molt bona gent. I jo vinc aquí una mica per ensenyar-los una mica què és l'ambient universitari, per si volen fer reinserció social. El meu company Rudy, que és aquell grossot, és un xiste maca.
Fa una mica de por. Ja, però és la primera carcassa. Les persones som així, ens hem de fer una armadura. Però té un cor molt, molt, molt gran i ha tingut una vida molt dura que l'ha fet així. Mira, et volia Molt bé, preguntar... Sí, et volia preguntar per un llibre en concret, perquè, mira, sempre m'ha interessat el tema així, arqueologia, cultures així antigues. És un hobby que tinc. I quin llibre vols? Doncs busco un llibre sobre la cultura precolombina. Exactament sobre, no sé, algo així sobre rituals, armes d'aquestes que feien servir. Jo ho sé. Sí. En tenim uns quants. Vol que te'l vagi a buscar? O vol que te'l porti avui al vespre? I t'atança un paper amb un paper amb un número. Vinga! Vinga! A la nit també vindré a buscar un llibre, però no és... Quedem a la nit també, però només saber si encara que no t'ho creguis i que ets molt maca, també m'agrada... Merda, tio, m'estic ficant nerviós, jo! Mai m'havien entrat així. Es veu que ets especial, Lucy. Agafa el llibre, també. Però abans de quedar aquesta nit, per suposat, Lucy, m'agradaria saber si tens... quants llibres hi ha sobre aquest tema. Pues potser entre estudis i llibres editats, pues potser una 50. No tindreu pas algun del senyor Henry Roots? Un gran autor de referència... Sí, clar, si és professor d'aquesta universitat. Ho tenim tot el que ha fet ell. Doncs m'interessaria una mica la feina del senyor Roots, perquè per mi és un dels experts. A més hem parlat amb un altre company i ens ha recomanat encarecidament la feina del senyor Roots. Molt bé, doncs t'ho porto a la tarda. Me trucaràs. Sí, Lucy, no et preocupis. Però com que hi ha molts llibres, si ens en vols portar alguns per mirar... perquè els meus companys es culturitzin una mica. Després ja vindré jo a buscar el llibre. D'acord, seguiu-me. Gràcies, Lucy. Mentrestant, Rudy, Joss, descobrit. Ah, sí? Vull. Difícil éxito. Vale. M'imagino que mentre esperes a Pepper vas mirant per la biblioteca, no? Sí, a part m'agradaria preguntar, trobar algun altre bibliotecari i preguntar directament què és el que ha passat aquí el dia 18. Vale. Buscar algú que estigui ficant llibres o alguna cosa d'estil. Veus una dona gran, amb cara de males pusses, que està ordenant llibres i diries, ho tens pràcticament seu, creus que és de la universitat. També te n'adones de que al primer pis hi ha unes marques a la paret, unes petites marques que tu tens clar que això és que han clavat una palanca per allà. Per obrir una porta o alguna cosa d'estil. Per obrir una finestra. Una finestra. I te n'adones de que no hi ha cap escales que portin al primer pis, ni del primer pis al segon pis, perquè és un espai obert amb altura i el primer pis i el segon pis només tenen unes estanteries i vidrieres o sigui, m'enteneu? Com a la meva llibreria, vale? Que hi ha lo de dalt, sí? Pues això amb 2 pisos, més ample perquè hi ha estanteries i això és el que te n'adones. I llavors aquells pisos s'arriba per una escala gran o per l'estil, aquestes mòbils o... No saps com... No ho saps. Vale. Tampoc has vist cap escala. I veus que Lucy i Pepper passen pel teu costat. Faig una salutació així amb la cella, així con la cella, i dic que
li dic a Lucy, com agafeu els llibres d'aquí dalt? Són plantes privades. No estan obertes al públic. I això, per què? Són llibres especials o com va? Sí, és la biblioteca. Al primer pis tenim llibres rars i al segon pis hi ha els llibres prohibits, que en diem. Prohibits? Són interessants. Bé, jo no hi he entrat mai. Perquè, no? I a la Lucy li dic així, rotllo susurrant, no hi has entrat mai? No hi podríem entrar per la nostra cita aquesta nit, per exemple? Per No hi fer puc coses entrar. també com els llibres prohibides? No hi puc entrar. No tinc les claus. Al segon pis només hi poden entrar 3 o 4 professors, només. Però bueno, seguiu-me. I et porta cap a una estanteria i et diu, tota aquesta estanteria és de precolombines, d'estudis i llibres sobre les antigues civilitzacions que hi havia abans de que es colonitzessin aquestes terres. Lo de Henry Rhodes no ho tenim separat, està tot, ho tenim barrejat, ho hauries de buscar. I veus que mire a la senyora de mala llet, mire, com preocupada de que la vegi aquí. Escolta, Lucy, saps algo de quins llibres van emportar d'aquí fa una setmana? Perdona? Qui es va emportar què? De quin llibre Havia parla? sentit... No ha passat algo inusual en aquesta biblioteca aquests últims 8 dies? Tirada, charlataneria, persuasió... No, m'agradaria primer psicologia, per saber si realment no sap res. Bueno, en principi primer t'hauria de contestar i després hauries de saber... Ah, vale. Vale, pues... Charlataneria, persuasió, encanto o intimidar. Encanto no la trobo. On està? No, en tens una. Charlataneria, persuasió, encanto o intimidar. Sí, sí, tinc persuasió. Pues tira persuasió. Sí, un moment. Un moment, no trigo res. No trigo res. Ja tens la possibilitat de gastar sort i tens la possibilitat de forçar la tirada. Però, si forces la tirada i falles, Sí, Lucy desapareixerà. força tirada. Pues tira. I que es torna a tirar? Es torna a tirar, però no podràs gastar sort. Ah, no podré gastar sort. No. Ah, anem a un terç, a menys d'un terç. Força o no força? O gasta sort, gasta 21 de sort. Uf, joder, tinc 45, saps? És la meitat de la sort per una pregunta. Se recupera la sort al dormir o alguna per l'estil? No. Tot força. l'arc... Forces? Tira. Sí. Com ho saps, el que necessites de sort per una tirada? Ah, he millorat en 1. Lo que te resta, pues 50 contra 30 haurien estat 20 de sort. I Hilda, la dona amb cara de mala llet, crida a Lucy. Lucy! Ja estàs perdent el temps, vine cap aquí! I Lucy... he de marxar! I se'n va. Bueno, te queda a ti, I veus Pepe. a la senyora que li està fotent una santa bronca a la nena perquè se n'ha anat del seu... d'on li tocava anar. D'on li tocava estar. Vaig a la vella. Me'n vaig cap a la vella. Disculpi, ha sigut culpa meva. La Lucy No, culpa teva no! Culpa seva! No pots sortir No. d'allà! Ves cap allà! Corre! Hosti, I la nena... se'n va. té uns ulls tan macos com... A mi no me les vindràs amb aquestes, eh? No Aviam, passa què res. carai vols? No, res, interessar-me... En veritat estem... La Lucy ens està ensenyant sobre els llibres que teniu de cultura precolombina, perquè és un tema que ens interessa Doncs ja saps on estan, ja t'ho ha indicat bé, eh? No et pensis Sí, pas. però també ens han comentat alguns companys que havien passat coses últimament aquí a la biblioteca. És que quin món de Déu, eh? Quin món de Déu que han de liar-la estar en una biblioteca d'aquesta universitat tan prestigiosa, eh? Com es diu, per cert?
Hilda Bonnergarder. Hòstia, quin nom més maco, Hilda Bordergauer. Per favor. No hem clavat ni una síl·laba, Senyora Borderberger. Mira, sóc una persona molt ocupada. No puc perdre el temps amb tu. No et preocupis. Fes-me una tirada, però aquest cop serà difícil. De què? De encanto, persuasión... Rudi, te miro, t'aixeco la sella i potser has de parlar tu, Però difícil, t'he dit. Per tant, no Ah, rides. com ho marco, difícil? No, és igual, ja t'ho vale. dic. És la meitat. Ok, vale. A dalt de tot, opcions de tirades, pots escollir difícil, saps? Ah, coño, ok. Però és igual. Pots tirar normal i si fos un èxit difícil li diria èxito difícil. Ja està. Sí, tranquil, però per saber-ho, per la pròxima. Vale. Però ja Pues et dic adiós. que si fos difícil t'hi diria èxito difícil. Vale, deixa'm provar una cosa. No serveix, aquesta tirada? Vale, y ahora hago difícil. ¿Y qué hacer? ¿El suma o le resta mi tirada? No, és a 30, en vez de 60 és a 30. Vale, baixa dificultat. Vale. O sea, puja de dificultat el doble. Molt bé. Sí. Et diu... Està als diaris. A mi no m'emprenyis. I se'n va. Vale. Bueno, Pico, claro que de hablar con la gente eres tú, ¿eh? Sobre todo si tienen apellidos nazis, Peter. No, me refería que yo me encargaré más de las cuentas y de buscar cosas. Tú de hablar bien... Soc un tio m'encant. Sempre és l'única arma que he tingut per sobreviure. Molt bé. Piper el simpàtic. Ja més tinc un telèfon per aquesta nit. Ya he visto, ya. No te desvíes del tema, ¿eh? Vale, aquesta senyora diu que el que ha passat aquí, Jos i Rudi, que està al diari. Vull dir, és que també a vegades no mirem les coses més òbvies, com el diari. Bueno, ya, pero al diario ves a saber qué fiquen, pero sí. Bueno, y os señalo, dic, mireu allà dalt, veu aquella finestra? Clarament Que ja... ha sigut forçada, així que han entrat per allà. Això segur que és obra de Jacques l'Empalagós i els seus mètodes. Sí. Ha de buscar què collons va agafar d'aquí, un llibre, imagino, no? Perquè si estàs al pis de llibres privats... Sí. Per aquí deu... Els llibres prohibits són el segon. Això ja és el primer pis, no? Els privats, no? Sí. Exacte. Bueno, encara que també podia haver entrat pel primer i després pujar al segon. Ah, no, que no t'escales, clar. No, és un llibre privat. Què us sembla si... No sé, Jos, i si el Rudi rebenta la porta? Així de forma simulada? La de dalt, vols dir, per entrar a dalt? Clar. Ja, però i per molt que arribem, què busquem? Llibres fora? Jo és que miraria el diari, almenys per saber qui ha portat la investigació. El comissari que sigui. Exacte, podríem començar amb això i després estava pensant en agafar-te el barret, Rudi, ficar-me un pòsit que fiqui premsa i anar a preguntar a algun professor o algo, a veure què es pot dir. Perquè si és la zona privada, suposo que només altres professors sabran el que hi ha allà, no? Bueno, anem al diari, que no costa res. Segurament aquí mateix a la biblioteca hi haurà diaris, d'avui i de tota la setmana, hi haurà un històric, una hemeroteca, i podem mirar del propi... Si això va ser la matinada del 18, doncs el 19, no? O sigui, la matinada del 18 vol dir 18 matinada, o sigui, 18 a les... por la noche o 18 al matí. Buah, és que sempre se'm perd això, tio. Com? O sigui, si vam robar la matinada del 18... És la nit. El dia 18, quan va amanèixer, que era 18 o era 19? Era 19. A l'any 1920 i pico, jo no crec, vull dir, segurament tarden més a sortir les notícies al diari. O sigui, si va passar el 18 a la nit, segur que el 19 no hi eren, devia estar potser el 20. Vale. No anaven tan ràpid les notícies, ni s'imprimien tan ràpid, ni tot era més lent. Vale, doncs a la hemeroteca a buscar diaris. Sí. Jo agafo el 19 i el 20, tu agafa't el 21 i 22, i al Rudi li deixem les tires còmiques. Pues... Una tirada. Library use.
Buscar Hòstia. libros. Com? Buscar libros, una tirada. Buscar Ahora. libros. Un sol. Ah, perdó. Perdón, pues, hostia. No, pues mira, Podem tirar una persona i ja està? No. Ha tirat Josh i ha tret un 97. Pues gasto sort. Aquí com? Ah, ha tirat jo, primer. Vale. Ah, gastes 17 de sort. Sí, aquí Bueno, sí. t'ho dic... No, t'ho dic. Si no gastes sort, trobar-ho ho trobaràs. Passa que tardaràs més a trobar-ho. Vale, Però trobar-ho ho trobaràs igualment. pues no perdem temps. Eh? Sí, pues esperarem, perdem temps. Perdeu tot el punyetero dia, perquè arribes a pensar que això de les universitats és semblant a Hisenda. Has d'omplir 3 formularis, que aquí cap allà, ara et falta això, ara et falta allò, t'has perdut, has donat toms, fins que has trobat la hemeroteca, quan has trobat la hemeroteca no t'has aclarat. Amb el modo de guardar-ho, si algú l'havia Però- agafat just aquí. Però al final de la tarda, Però mira, així hem fet temps per anar al Sicamor. al final de la tarda, has trobat això que ara veureu al Roll20. Trobes 3 Tres notícies, no? notícies que veieu tots, en teoria. Sí, jo les veig. Se m'estan movent. Ah, si les moc jo, se les mou amb altres? Sí, se m'ha mogut la primera i ja només veig documentos robados del domicilio de un profesor. Ah, no, jo les he mogut que m'he ficat les 3. Ah, vale! Que no, jo m'he ficat Esquerra Central. Les tindràs una dintre de les tindràs una al damunt de l'altra, ves-les movent. I si no, al diari t'apareixeran. L'estic obrint amb ventana externa i llavors se me n'obren 2. Però bueno, Des dels diaris en teniu 3. Cadascú llegeix el diari o llegim veu alta, que voleu fer? si vols llegir, si les veus les 3, Vale, diario de Arkham Gaceta, imagino. Del miércoles 18, del mateix día. Bueno, el día següent, imagino. Daga antigua robada. Hoy el personal de la universidad ha quedado consternado al descubrir un robo en el Museo del Campus. Anoche un ladrón irrumpió en el edificio y se llevó una de las piezas expuestas, una daga que se cree podría ser de origen indígena o norteamericano. La daga ha sido exhibida como parte de la exposición de historia de la región de Miskatonic durante los últimos 12 meses. Ha estado emocionando a muchos jóvenes escolares con su gran variedad de objetos fascinantes. La daga es uno de los pocos artículos pertenecientes a la herencia tribal de Arkham. El doctor August Perplinsky, historiador local de renombre, comentó que la daga es un raro ejemplo de un instrumento. August Perplinsky no hemos hablado con nadie, ¿no? No. Comentó que la daga es un raro ejemplo de un instrumento chamántico ritual y que posiblemente fuera utilizada por el brujo de la tribu para facilitar sus viajes al reino espiritual. En un extraño e inesperado giro de los acontecimientos, el Departamento de Policía de Arkham ha confirmado que anoche también se produjo un segundo robo en el campus de la universidad. La colección de libros extraños de la biblioteca situada en el otro lado de la plaza del campus fue saqueada. Por el momento, los agentes solo han sido capaces de confirmar el robo de un objeto de la biblioteca, un antiguo pergamino escrito en griego que contiene fórmulas matemáticas. Mr. Pringler, portavoz de la universidad, confirmó que se ha establecido una recompensa de $100 para cualquier persona que proporcione información que conduzca a la captura de los ladrones y la recuperación de los objetos robados. La policía ha solicitado que cualquiera que posea información debería acudir a ellos. $100 de la época son $1000, ¿no? Algo así. Pero bueno, sí. Vale, una buena recompensa por el libro de griego de matemáticas y la daga precolombina. Segundo diario. Doble robo. En el Arkham debe ser, bueno, que está cortado. Arkham no sé. Arkham Advertiser. Si Advertiser. cliques... No, sí, sí. Sí, Tengo no el- surt. Doble robo. Un impactante doble robo tuvo lugar anoche en la Universidad de Miskatonic, donde alguien irrumpió en la biblioteca y en el museo para robar unos extraños artefactos. La policía y las autoridades universitarias creen que los robos sucedieron entre las 8 de la tarde y las 5 de la mañana. Sin embargo, no han hecho declaraciones acerca de si ambos robos están conectados. Archibald Pringler, el que hemos dicho que es el de la universidad, portavoz de la oficina del vicerrector, confirmó que un antiguo pergamino griego había desaparecido de la biblioteca y que una daga indígena norteamericana también había sido desaparecido del museo. Se dice, he leído un poco más esa frase, se dice que ambos objetos poseen un gran valor académico, aunque un escaso valor económico. Muy bien. Y el último, en la Gaceta, documentos robados a domicilio del profesor. La policía de Arkham mira, pensaba que el profesor no se había enterado de que lo habían robado porque como llevaba fuera un mes, pero sí, supongo que la policía se ha dado cuenta.
Documentos robados del domicilio de un profesor. La policía de Arkham está investigando un robo en la residencia de uno de los profesores más destacados de la Universidad de Miskatonic. Anoche irrumpieron en el hogar del profesor Stanley David. ¡Ey, es otro profe, tíos! Apuntad. Espera, casa Stanley David. El culpable entró en el estudio del profesor y se hizo con algunos documentos en los que estaba trabajando el académico. No puedo entender por qué motivo querría alguien estos documentos, dijo el profesor David. Es solo una traducción de un antiguo texto en el que estaba trabajando y no tiene ningún valor económico. Puede que el desventurado ladrón confundiera los documentos con otra cosa. Bien, pues se va a llevar una sorpresa cuando los lea, rió el profesor. La policía está solicitando que cualquiera que pueda haber estado anoche en la calle South Garrison entre la medianoche y las 2 de la madrugada acuda a ellos si vio algo sospechoso. Entre la medianoche y las 2 de la madrugada. O sea, posiblemente robó primero aquí. Bueno, no sé. Y luego una noticia de cachondeo. Perro se come todas las empanadas. El emporio de las empanadas de Fraser quedó conmocionado cuando el perro Smokey rompió allí y procedió a comerse, etc. Muy bien. Pues ya sabemos dónde han robado, a qué profesor han robado, que no es el Hanley Road, que lleva un mes fuera, el profesor de aquí. Y vale, y ya está. Entonces han robado la colección. Bueno, no, el pergamino griego de matemáticas. Que me parece bastante falso que hayan robado el pergamino griego de matemáticas, te lo digo ya. No tiene nada que ver con la daga precolombina y con la traducción de textos que está haciendo el otro hombre. Yo creo que lo bueno sería hablar con el profesor Stanley, saber qué libro, o sea, qué traducción estaba haciendo, de qué libro estaba traduciendo, a lo mejor es el libro que han robado, imagínate. Y tal, pero no sé si esperar a la mañana y hoy aprovechar y ir al Sycamore. ¿Qué os parece, chicos? Me parece perfecto. Aún nos va a acusar de robo si vamos a estas horas a casa del profesor. Bueno, a lo mejor está ahí. Si nos da tiempo, porque hemos perdido la tarde entera, si del rollo, no, es que el Sycamore abre de noche, pues vamos primero a ver al profesor y luego al Sycamore, lo que nos diga el guardián. ¿Hemos perdido todo el día y la noche o...? He perdut tota la tarda hasta caient el sol. Vale, o sigui, i el Sycamore ja estarà obert si anem cap allà? Entre que hi neu i tot, és probable que sí. Pues anem tirant cap al Sycamore. Okay, Vamos a hacer unas copas, claro que sí. tu, Rudi, què hi penses? No et S'ha sentim, Rudi. silenciat. Si el Sycamore no està obert, si voleu podem anar a casa del professor. Jo tinc claus per totes les portes de la ciutat. Clau de 38 mil·límetres, no? Bueno, pues anem Bueno, també seria una opció anar a veure, ja que estem al profe així, hola, surprise, motherfucker, i després anar al bar Vale. amb tota la informació, no? O sigui, sabem el que han robat, sabem tal, lo que no sabem és quin valor i tal, vull dir, és... Profe, ¿por qué esto vale pasta? ¿Por qué lo han querido robar? Jo aquí veig dos problemes. Una, sabem el carrer South Garrison, no sé què pone, però no sabem el pis on viu. I després, si preguntem per ell o anem a veure'l amb les nostres pintes, potser ens busquem un problema. Llavors, potser... Quin problema? Si el problema som nosaltres sempre. Bueno, potser la policia encara està investigant. La policia, no et preocupis. Que no pensin que som nosaltres que ens vam equivocar a robar i ara volem robar una altra cosa. Jo a vegades m'equivoco, però no crec que sigui aquest el motiu. No sé, potser Pepper hauria de preguntar a algú... O podries quedar amb la noia i preguntar-li on viu Stanley, si ho sap, o algun altre professor, o el director, el vicerector, que sabem el seu nom. Encara que ara a aquestes hores el vicerector ja no estarà. No, però si és d'aquesta universitat el profe, algun lloc ha de constar. Suposo. Pues, no sé, si voleu, em vaig a parlar amb la Lucy, a veure què li trec, a part de les calces. Què et sembla si tu i jo, Rudi, busquem algun alumne d'aquest professor i li traiem a veure on viu? Com sap que no tenen drets? Aquí ja no hi ha gent, és molt tard. Que no veieu, només hi ha aquella vella bruixa. Mira, vaig un moment... Segur que no té home, per què no vols que em fada que està tot el dia? Vaig a parlar un moment amb la Lucy, si sortim. Parlo amb la Lucy a veure si ens pot dir la direcció concreta del profe, no?
i ens pensem què fem. Però a veure com li preguntes. Com li pregunto? Com li tinc que preguntar? Amb simpatia. Hola, mira, que hemos quedado para cenar, pero quiero saber dónde vive un profesor de tu universidad al que han robado. Va, no li diré així, home. Jo és que... No sé ni si ho sabrà, la veritat. Però Voleu bueno. que la vaig a veure? Encara que parlar amb les dones no se'm dona bé. No ho sé, la veritat. Bueno, com que hem de marxar igual, no? Ens emportem els trons de diari, bla, bla. Sí. I li pregunto un moment. Us emporteu els diaris? No, Bueno, no. m'apunto la info. Sí, també ho tinc aquí. Vale. No, accedir podreu accedir, però us els emporteu o no us els emporteu? No. No. Vale. Joder. Que dirà la Hitler, Vandenshauer i ens rebentarà l'ojete. Vale, Pepper, busques a Lucy, però Lucy no hi és. Sí, clar, marxant, no? Tal com Rudy ha dit, hi ha molt poca gent ja per aquí. Sí que podeu trobar algun estudiant, però és complicat que conegui l'adreça del professor. Clar. Hi ha alguns estudiants, podríeu buscar. Potser si teniu molta sort. M'agrada. Potser sí. No, nois, si no, potser podríem preguntar-li al meu amic, el Jeff el Corrupte. Ja. Sempre va al pub a la nit a veure. A Anem vegades l'invito, d'aquesta manera puc saber coses. Sí, també tenim a Jimmy Rossinyol, que segurament també ens diu alguna cosa. Sí, pues... Vamos pel Sidecar, no? Vinga, vamos. Vale, sortiu. Picamol. Sortiu de la universitat. Tirada de descobrir. Voy. A una dificultat difícil. Amb difícil? Sí. Buah. Gasto sort. No! No m'ho gasto jo, vale, tira. Gasto els 12, vale? No, mira, no fa falta, n'ha trobat el Pepper. Per què tu et surts diferent? No ho sé. Sí. Abans ho he vist també amb una altra tirada. Oh, no sé si ho has trobat, però amb un 16 segur, no? O sigui, hauries de tenir 32 de descobrir. Tens 32 de descobrir? Pepper, veus això? Que sigui difícil no vol dir necessàriament que sigui més important, ¿vale? Que Ja bé. sí. Això. Sí, Quan el que costa surts, més de veure. estàs per... Quan sortiu i baixeu les escales del jardí, veus una cosa que et fa gràcia, perquè tu està claríssim que saps el que està passant i ho veus d'una hora lluny. Veus amb un home gordo, amb una jaqueta lluenta, una gorra pork pie, que està assentat amb un banc, i quan passa un estudiant s'aixeca i xoca amb l'estudiant i fa ai, cau al terra d'una forma bastant cutre, i l'estudiant el va ajudar. I quan l'estudiant l'ajuda, la prova d'aixecar, s'espolsa, li dona les gràcies i se pira corrent. Li ha robat. De perseguit, home. Quan aquest estudiant està més o menys a la vostra altura, fa així i diu: m'han robat la cartera! Vale, nois. Senyor, m'han robat! Ho ha vist? No tinc ni idea, jove. No sé de què en parlem. Sí. Aquell Ah, home, sí? no? Cap on ha marxat? I quan senyales, veus que ha desaparegut. Seguí, home... Piérdate, jóvenes. I ara què faig, senyor? I ara què faig? Què puc fer jo? I de cop veu a Rudy i obre els ulls i diu: perdó. I marxa. Me encanta, tío. En todos los equipos hace falta un Rudy como este.
Si aquell home està robant per aquí, potser avisa algo, tio, o què? Per què estem fent? Seguim-lo. Correu. Sí, exacte. No sé. Vinga, ale. Claro, és un ha robat una merda de cartera, però jo què sé. Però aquest és un lladre habitual, segur. Sí, però que els Segur està per follen aquí. per pijos de la uni. Ja els està bé que els hi robin la cartera, que no han lluitat per la que... Quins papes que tenen que els hi paguen tot. Amb una visió ràpida, mirant així pel voltant, veiem algun puesto on ens puguem sentar i bequem aquest banc, per si l'home torna aquí a sentar-se? Sí, completament. Altres bancs... Sí, sí. Diu, ens sentem aquí 15 minuts, a veure si torna aquest home. Potser que fem per separat, no? Cantem una mica amb el Rudeboy i nosaltres dos. Jo crec que qualsevol de vosaltres dos seríeu bastant estúpid per ser robat per aquest home. Si voleu, mireu a distància, jo que vaig més pijillo, passejo una... Però és que en veritat en el fons me la mig bufe, perquè m'ha robat una cartera, vale, i què? Un lladre. No, simplement penso que si és un lladre per aquí, segurament es dedica a com tu dius, a robar universitaris i demés. Ja, però no té per què fer-ho de nit. No, és veritat. Pepe. Que obrirà... Pepe, una pregunta. Què? No té per què haver vist tant més. La tirada d'intel·ligència al principi per saber si coneixíeu a Jack o sabíeu alguna d'ell, tu l'has fallat, no? Jo sí. Ah, que la era el puto Jack. Anem a veure si l'heu vist vosaltres dos. Fem una tirada de sort. Josh i Rudy. Que vosaltres sí que havíeu conegut a Vale. Jack, no? Tira. Sort, sí. O, estoy tirando en difícil. No, normal. Buala, no, ni gastando suerte casi llego. Ah, tú sí. Tens 12 de sort? No, porque está tirando en difícil. Ai, Ah, vale. La passes. Sí. Vale, no és Jack. Ah, vale. Qué cabrón, pues os habíais dejado tope de pillats, ahora. Ay, no, nos quedamos aquí a dormir hasta que vuelva. però no el reconec, no? Llavors? No sé eres que Jack, no eres Jack, no saps qui és. Clar, és que no sé, és com si ens fotéssim a perseguir, jo què sé, tio, a un pavo que roda la Rambla, saps? Jo què sé. Sí, tens tota la raó. Bueno, no sé, el meu personatge pensa jo, pues vale, no sé. Simplement per un moment havia pensat, si està per aquí potser ha vist algo, però dic, no. Sí, jo també he pensat, potser sap com entrar al pis de dalt de la Bíblia, però... No, perquè li interessaria entrar allà, a un roba carteres. Clar, és quan la patino, però jo pensaria això. No. Vale, soc de la màfia, veig algú robant, però és allò, vale, roba carteres, estudiants panolis. Ai, com a molt si mos hem perseguit perquè doni la seva comissió, però... Rudy ha pensat de que si ja l'han robat ja no té res més útil, o sigui que no val la pena. Ni s'ha preocupat per l'altre. Anem al bar? Anem al bar. I ens oblidem d'una cosa superimportant per la partida? Anem al bar que escriure així a la fitxa? No, aneu cap al Sicamor, pues. Sí, amor. Vale. Ha sigut un dia llarg, us heu descuidat de dinar. És veritat. I ara aneu a beure whisky, Ja. vale? Vale? Sí. Vinga. A mi m'és igual. Aneu cap a la floristeria. Passeu pel carreret del costat i aneu a darrere i piqueu. A la porta de darrere de la floristeria. La porta s'obre. Baixeu unes escales i entreu amb un al Sicamor. Un bareto de poca monta amb uns tamborets de fusta, una barra esquerdada. El bar està fosc i està ple de criminals. Gent com vosaltres. El whisky és barat i dolent. Hi ha cares conegudes. Lexi, Rossinyol, Larry el Gordo y ya está. ¿Larry el Gordo es el que hemos visto hace un momento? No. Vale. Vale, pues... ¿Cuánto puede costar una bebida? Tengo $10, pero $10 son 100 euros, ¿no? $2. Pues le doy $4 a Rudy. No, es igual, espero. Rudy, ¿qué te parece? Larry desde darrere de la barra
us salude. Ai, Larry no. Sí. Lexi, des de darrere la barra us salude. Ei! Josh, Rudy i Pepper. Tots tres Aquí estamos. junts? Què està passant? Pepper, què fas amb aquest matón? És la vida, tio. Escolta, Vinga, Alexi, va. a mi mai m'havies dit així, Com que no? Ai, Si ets no? tu qui ho diu. A mi me dius sapastre, Que però t'encanta. matón, no? Bueno, pues dius tu... Sempre parles de que ho ets i que te dediques amb això i que t'agrade. Vinga, va, que us poso un whisky cada un. Ah, I Me'ls abraço els dos i dic... Avui inviteu altres, no? I me'ls apreto fort. pago jo, nois. No porto bé com es diu, la intimidació. Pago jo. Pago jo. I us porte tres whiskies. Me gasto... Aquella taula... Sí, no? Sí, aquella taula està lliure. Senteu-vos, home, senteu-vos. Però què esteu tramant, tots junts? Teníamos que hablar contigo. No, es broma. Lexi, aquestes Bueno, preguntes, són secrets, són secrets. Aquestes preguntes, ja ho saps. Són secrets, ja ho veig. Vinga, va. Si Bueno, una cosa sí que li pago jo. I dic, una cosa sí que ens pots dir. Estem buscant, com ja has vist, estem arreplegant a tota la pandilla. Estem buscant també a Jaquem Pelagós. Saps si ha vingut avui per aquí? Ui, com a mínim fa un mes que no ve. un mes. Merda, puta. Crec que sí. Deu fer això, un mes, sí. Què li passa? S'ha 3 tornat setmanes, abstemi? 4 setmanes... S'ha tornat religiós o què? Haha. No ho sé. I se'n va. No, espera, digo, tráeme otro whisky, te lo pago yo. Venga, ara te'l porto. Perfecte. Y llavors, digo, chicos, si os parece bien, voy a hablar con Jimmy a solas. Vale. Y si os hago un gesto, os acercáis. A mi mentre me paguis els whiskies. Sí, ja no puc pagar molts més, eh? Tranquil, que el bo del Lexi te fiarà, no pateixis. A que sí, Lexi? I fa com que no te sent. No sé si et sent o no et sent, però fa com que no te sent. Hòstia. Te porta el quart whisky i ràpidament se'n va. Entenent que és probable que t'hagi sentit. Molt bé. Te'n vas cap Us a agafo- Jimmy. Me'n vaig cap a Jimmy amb un whisky. Què dius, Josh? Bona, Jimmy, aquesta la pago jo. I li dono Ha un anat whisky. bé el dia? Oita, així m'agrada, home. Amics com tu no en queden, hòstia. Ha anat bé el dia? Sí, bastant bé, Seu, bastant bé. home, Passa està que- claríssim, m'estàs invitant a un whisky. Ha anat bé el dia, per força. A mi no m'ha Sí. anat tan bé. La veritat és de que Què ha he passat? intentat de solucionar un problema, però no me n'he sortit. Però Què ha bueno, passat? Què ha passat, tio? Explica. res, els rivals. Ens l'estan Parlant jugant. de- Ah, perquè Jimmy imagino que treballa per Olire, no? També? Sí. Vale. De qui estàs parlant exactament? Ens estan entrant a la nostra zona. Oliri està que trine. Més val que no li comentis res, perquè I què són? Quasi- Negres? ca- Jo què sé, xinos? traficants de whisky. Ja. Penso si té alguna cosa a veure amb el carregament que jo vaig perdre en aquell moment. Te mira i te diu... Sembla que t'ha llegit el pensament i diu sí. La falta d'en ell l'ha fet anar a buscar amb un altre. I clar, ara s'han d'arreglar les comptes. Però no me n'he sortit, no els he trobat. Joder, si hi ha algun que pugui ajudar, ja saps que aquí estem. Vale, però de moment jo crec que no. I tu què? Un bon dia, què ha passat? Res, estem fent encàrrecs habituals d'Oliri, d'aquí cap amunt, cap a baix, i ara volíem... No t'ha anat bé Acabant. el dia? Bueno, ha sigut llarg, he estat a una biblioteca, què més vols que et digui? Així el que vols és que et faci un favor.
Crec que amb el whisky quedava clar, Jimmy. Quantes vegades t'he convidat? Bueno, un bon dia tothom convida. Però si no has tingut un bon dia, és que vols alguna cosa. Dispara. Què saps de Jack Balagós? Mai m'he fixat molt amb ell, però ens acabem de dir que fa Jack un mes que no... Lampegalos. Fes-me una tirada de persuadir, Persuasió. charlataneria, Sí, lo de encanto siempre. o intimidar. Joder! Voy para No allà. la veig jo. Jo no la veig. No, si no he tirat. Estic dient joder de... ¡Oh, toma! El joder de que tengo un 30. Normalment són importants les habilitats interpersonals a la llamada de Tulu. Clar, jo pensava que érem 3, dic, jo me dedicaré només a mirar si ens estan enganyant en persuasió. Ah, ja, en psicologia, saps? Diu, no en sé molt tampoc, no et pensis, però Jack va venir fa cosa d'un mes, potser 3 setmanes, dient que donaria 3 cops en una nit i que es faria ric. Anava darrere d'algo de la universitat i d'uns papers d'un professor. El tio que l'ha contractat era un foraster, Saps alguna d'aquest foraster? Jacob Smith. Des de que... Bueno, han sortit al diari, per tant els cops els va donar, i des de que ha sortit... Des de que els ha donat, que està desaparegut. Jo suposo que deu estar a casa seva. Casa seva està per Lower Street. Lower Per South Side. No, Però clar, és enorme. No en sé més. no tens ni idea, no? De on exactament? No. És probable que es punt el greixós. Busca'l. Allà, a Lower Ell- South. Ell sap on viu. Sempre rode pel campus robant els estudiants. Vale. Estic prenent notes, davant d'ell, amb una llibreteta que tinc. I vale. I te comences a notar molt marejat. El whiskazo m'ha anat bé, no? I què saps de Jacob Smith? Saps alguna cosa? Ja que era tan vacilón, ja que el Jack va parlar alguna cosa? De qui era aquest home que el contractava? No en sé res. I quanta pasta se'n va portar? Va vacilar de quan s'emportaria? Centenars de dòlars. Què? No li ha donat res a O'Leary, no? Segur. No se t'escape una. Això és el que estàs fent, no? Hombre. Ja Vaya sé feina de merda. Però bueno, Però bueno, almenys vaig ben acompanyat. No has vist qui m'acompanya? No has vist la bèstia aquella? sí, vigila, no es de fiar. No? Vaja. Algo que hagi de saber del meu company? Que vigilis. Vale. Bueno, Jimmy, ha sigut un plaer. I si no tens res més que contar-nos... Ai. Bueno, també m'havien comentat que Jack passava molt per Northside. Tu saps alguna d'això? Que algun Uf. un picapleitos Bueno, com aquest home? Podeu anar-hi, però... No sé com s'ho feia per entrar, la veritat. Algun Perquè enxufe deu tenir. Northside no és un barri, és un pub, no? O algo? És un tuguri. Un tuguri, vale. Un tuguri de gent adinerada, mafiosos d'alto standing. Vamos, que jo ja no podré passar, no? Bueno, a veure, Si no saben qui sóc. si Frank considera oportú, passaràs. Què és Frank? El gorila? El gorila que és més gran que Rudy. Joder. Frank el gorila, vale. Algun consell? Tu has anat mai? No, a mi no sé mi... No tinc res a fer-hi. No tinc els recursos per tancar tractes allí. Pues molt bé, tio, Jimmy. Joyce, Ha sigut Rudy, una ajuda. Pepper, Constitució. Fallo. Home, supero. Rudy també? Hòstia, tothom! Molt bé, el primer whisky
Us ha sentat prou bé per ser que no heu ni dinat ni sopat. Es de primero de mafioso, tío. Molt bé. Doncs molt bé, Josh. Li dono la mà i... Moltes gràcies pel whisky. Que Quedem en tinguis paus, sort no? buscant a... Somrient i sapiguem que no, però quedem en paus, no? Que tinguis sort buscant a Jack. Qualsevol cosa, digue'm alguna cosa, si trobes alguna cosa. Ah, bueno, l'últim, sí. Spumer Greixós, per on, quan no està robant, per on el podem trobar? Perquè ara no crec que estigui a la uni. Ni idea, la veritat. Pues ja tornem. Som molt amics amb Jack. Sempre s'han ajudat als moments dolents. Inclús crec que Spoon li va arribar a salvar la vida. Potser s'hagin de tornar al favor, ara. Quan el tinguem nosaltres. Molt bé. Doncs pues gràcies, Jimmy. Que vagi bé, Josh. Molta sort. I saludo, deixo el got, hi ha 8 de whisky i me'n vaig amb la taula. I els explico una mica la informació que hem recaudat i que el gordo aquell que hem vist segurament sigui Spum, el Greixós. Així que demà, en algun moment, hauríem d'intentar que robin a Pepper, mentre Rudy espera una mica en la direcció en la que l'hem vist fugir. Que ho veuries? Jo encantat. Fa rato que tinc els músculs adormits. Lexi torna a passar una altra ronda? Hombre, oi tant! Què tens de menjar? El Jos avui està generós. No, fins aquí. Què tens de menjar? No, que fins aquí. No, Aquí no tenim de menjar. Aquí es m'ha menjat. Un altre, no, Rudy? Porta. Així Una pagaré. altra ronda. Ja li pago jo. Sempre mole veure amb els bajos fondos. I us emporta una Un vaso de altra. leche. A mi fica-me la doble. Ja començo a tindre més set. I us porta 3 vasos de whisky, un bastant més ple. I diu per Rudy, Pepper, Josh... $8. Me quito la gorra. La dejo. Ai, Això sí que m'agrada. me foto la calva. I Rudy es gira mirant a veure qui hi ha pel pub. Té ganes de hòsties. A Jimmy no, Rudy? A Jimmy no. Pepper, has dit que pagaves tu. Sí, té. Molt bé, perfecte. Qui Salut! serà? Jo me'l deixo al cantó, no me'l veig encara. Jo sí que me'l veig, però miro a Rudy i li faig Rudy! Salut! Perquè ja veig així en plan... Aquest se li va la pinça. Mejor ser su colega, ¿no? No, mejor aquello de... Disfruta del brindis y no miris a la peña. Exacto, eso sí. Ara em giro. Salut! Salut, Rudy! M'apropo a Pepper i dic, com més vegui serà pitjor. Bueno, més pasta, me queden $2. Per això m'he guardat un xupito. El meu. Si vol un altre li dono el meu, però si no la ligo. Constitució, difícil. Rudy i Pepper. Té, Rudy, veu-te aquest, que el Jos no el vol, home. S'ha d'aprofitar el bon whisky de taverna. Veu-te aquest. Té, Rudy, a mitges. Té, home, té. I al bar se comencen a sentir crits. Crits? Se comencen a sentir crits. I un moviment i... Pa! Un matón te cau a sobre, Rudy. Ui, Rudy! I te trenca el vas fent-te un tall. Amb musiqueta de pelea. I el giro, me'l miro així, enfoco els ulls perquè no el veig ja. I li foto un cop de cap. Que Hitchcock ha quedat això amb la música, tio. Blau. Pelea. Que grande. Bang, bang, pum. Él se defensarà ell, ¿vale? Brawl, Vale. pelea.
Tiro pelea. Sí, Però, bueno, punyetazos cop de cap, no, també? sí. Jo em fico a animar el Rudi. Venga, Rudi, a muerte! Crec que m'ha pujat una mica el whisky, però a prendre per el cul! Venga, Rudi! Vale, ell. He fallat perquè he borratxo perdut, ja. Fallen Pues els si dos. falles, Però se t'encara. Quanta defensa tens? On hi Ai, fique? defensa, perdó. esquivar, Agilitat, no em surt. Ara no em surt, tio. Destreza. Destreza, Perdón, destreza. Estaba buscando. 40. 40. Pues actua primer que tu. Vale. I se te gire, és un tio gros. No tant com tu, però és un tio gros. I se te gire, t'agafa de la roba i... Pa! Com respons tu? Pegant o esquivant. Jo li torno, no m'agrada esquivar, m'agrada que em fa Vale. hòsties. Vinga. Ell té un èxit normal. Si tu tens un èxit difícil, Què he de tirar ara? Pegar igualment, no? sí. Vinga, va. Tu el que èxit. intentes és... Èxit Tu el que difícil, intentes ara. és, no? Ell t'ha agafat per donar-te un cop de puny i tu intentes que abans que et doni el cop de puny donar-li un altre cop de cap. Sí, correcte. No? Algo així? Pues vinga. Tira pega normal y si es un éxito difícil es que... Bueno, he marcat difícil i li dono punyetazo, Vale. ¡Oh! Estás muy borracho, cabrón. I pa! Te dona al mig de la cara. Pa! Te rebente tot el nas, tot sangrant. Te fa 5 punts de dany. No puc editar la vida, he d'editar, no? Vale. Sí. Dos- Editar, No era un dau només el cop de puny? vale, ja està. És un dau més el bonificador de daño. I aquest tio és un tio gros. Jo sóc un Els psicòpata del i... costat s'aixequen, els del costat s'aixequen. Què feu? No sé què. Rudi, què fas? Dale otra, Rudy. Li foto. Reviéntalo. Jo, me veieu que m'ha fotut l'hòstia i amb cara de psicòpata rient li foto un altre cop de puny. Yo... Lo único que voy a hacer va a ser estar atento por si en algún momento Rudy va a coger la pistola e impedirlo. Jo agafo una cadira Ja i li fa bé, foto ja fa al pavo. Agafo Li la fots amb la cadira al pavo. al Vale. pavo que està pegant al Rudi, perquè vaig borratxo i a mi compañero no toca ni Dios. Vinga, fot-li. Sois Rudi. putas cerillas. Però jo primer o primer Pepper? Primer pegues tu. Venga, Tens un èxit. I ell ¿qué fa? ¿Esquiva o pega? intenta esquivar, però esquivar no té massa, no? 50. Joder, Fua! Esquive. Te torna a esquivar. Pepper, agafes la cadira i l'intentes trencar Sí, a l'esquena. que, Fot-li. que tinc que, Ara ell que tinc que tirarà amb tirar. desventatge, vale? Que ell tinc que també tirar. Brawl, Pega. Sí, pelea. Vale, no sé on que és una cadira. fa un dany diferent. Una arma improvisada fa 1 de 3 de dany. Vale. ¡Ole! ¡Ole! Home, xaval! Yeah! I ell falla. Tira un dau de 3 més... un dau de 4 més bonificador de daño. Quant tens de bonificador de daño? 12 de pelea, ¿en serio, Piper? No, és difícil, té 24. M'has dit, perdona Marc, un dau de... Un dau de 4 més bonificador de daño. No saps quant tens, no? De bonificador No. de daño. On ho veig, això? Buah, he tirat tan difícil, no us ho perdeu. Sí. Per això l'has tocat. Pues ya, pues llavors s'ha fet un... Ah, vale. No tinc bonificador de daño, tio. Un dau de Surt 4, zero tens 0. Un dau Sí. de 4, pues. ¿Y on se sap això? Que és la força o algo? Sí, depèn de la força. Li Bueno, fas surt 3 abans danys. La cadira es trenca. Tra! Els Atributos de un combate. del costat comença a separar. Intenta separar. Lexi ve de darrere. Això aquí no, Foteu el camp d'aquí. Foteu el camp! Rudi. Bé, I Rudi, content, perquè tenia ganes de maranya, el contindre té agafat, agafa el vas de darrere i li fa pa! El rebente. I mentre diu molt bé, Piper, molt bé. No sabia que series aquest tipus de gent.
molt simpàtic. Mentre li surt Vale. sang, vale? I... Però això, Vinga, Rudi. això respondràs al seu atac, vale? Vale. Que té un èxit extrem. Per tant, t'entra. Vale. Ni que treguis un èxit extrem, t'entrarà. Però em farà... 7 danys. Crec que te tira, Ara què he de fer? T'ha tret... Tu l'has pegat i us heu Però no pegat l'un a l'altre. Vale? Fes una tirada. Però has de treure... Has de treure un crític. Has de treure un 1 o un 1. Ell ha tret un 5 de 100, saps? Sí, ara he vist que era un 10 de 100. I te fa 7 danys. 7 Tirada de Constitució. No, si encara li queden 2 ferides, crec. Caus al terra. I tens una herida grave, vale? On em fico, això? A la fitxa hi ha un lloc que hi diu herida grave. Vale. Es veu Pepper, que és una Josh. herida grave des La de gent fora. comença a separar, comencen a agafar els altres. Pepper, què fas? I aquell te senyala a tu, Pepper. Diu, fill de puta, i ara hi vas tu al darrere. Josh, Pepper, què feu? Treure la pistola. No tens? Com? Tens pistola? Sí. Treus la pistola. Però la trec en plan... Alejaros, hijos de puta! I intento aixecar el Rudy i sortir a fora, saps? Vale. En todo eso yo que estoy, yo sentado en la mesa flipándolo, ¿no? Tu què fas, Josh? Pepper treu la pipa. Rudy cau al terra. Toca, cau sobre la taula on teníeu els whiskies que surten volant. Al teu costat. Jo tot i estar fet una merda perquè el whisky volar dic no! Agafo la gorra i dic, marxem. I vaig fent així amb la gorra, com, uix. I vas senyalant amb la pipa, tirant enrere, caminant enrere, a poc, Pepper. Portant a Rudy entre els dos, escales amunt, i el tio de baix està així, que l'han agafat uns quants, estan així, està així com dient... Ara marxeu, gallines! I marxeu del bar. I quan sento gallines, intento agafar la pipa. Tu estàs inconscient. És igual, no són soc, però intento disparar. Estàs inconscient. Vale. Has fallat la tirada de Constitució després de que te facin Vale. més de la meitat del total de vides que tens. Vale. Hòstia, abans de marxar miro de reüll a Jimmy. Amb cara de joder. I s'està mirant amb una inexpressió total, com dient... Tu sabràs. Això ho fa cada dia, això. Això passa que... Sí, no sembla ser que passi poc sovint. Hòstia. Vale, pues res, en fora. Aneu a fora. Abans sé qui és el que m'ha pegat o no? Sí. El conec? És habitual, no? Vale. No, és per rolejar. No, potser no hi tens tracte, però si el vols buscar el pots trobar sense problema. Sortiu fora. Rudy està desmaiat. Rudy! Li foto dos bufes a la cara. Rudy! Medicina o primeros auxilios? Uf. Wow. Busqueu. Tiro yo. Tiro primeros auxilios, Ventatge. ¿vale? Tira amb ventatge. Que tiro 2 vegades, no? Sí. Mira, superada la primera. I la segona, per veure si és un crític. No, a la primera. Tinc 30. I neteges una mica la cara de Rudy i l'intentes de despejar una mica, li poses alcohol sota el nas o alguna així fins que es desperte. Tens una ferida al mig del crani, Rudy, bastant lletja. Te quedarà una bona. Lo primero que le digo es, Rudy, ¿estás aquí? ¿Ve? Venga, va, desperta. Vaya paliza le has dado, tío. Lo has destrozado. Venga, vámonos. Puto alcohol. Creo que lo has matado, Hay que irse de aquí. Venga, va. Sí, hauríem de marxar i tal. No s'echen. Silenciat. Pepe, me desperto yo. Pepe, crec que haurem d'anar més vegades junts a divertir-nos,
Hòstia, m'ha fotut ben fora aquest, I me toco i dic, em fa mal. Ai... Bé, som-hi, que els hem apuntat amb una pistola i no crec que tardin a sortir, I col·lega. jo me giro i dic, em quedava el whisky a mitges i com intentar tornar. No, Rudi, no, és igual. Ja no hi ha whisky que valgui. Ja de camí pillem una botella que et farà falta per aquesta ferida, nen. D'acord. Estic una mica marejat. Perdó. Xoca aquest 5, Rudi. No, ha estat bé. Almenys sé que hòsties podeu fotre. Bueno, l'han tombat, Sí, Ja, sí. bueno, l'altre era un camió, per lo que veig, no? Però Bueno, entenc que està... Més o menys Ha tingut igual quatre tirades, igual ha que el tingut Rudi. tres Més o menys tirades, igual que el tres Rudi tirades és. Però Hòstia, entenc que l'han de portar a curar o què? Tu què Estaria creus? bé. Però un més 4 al mal és un toro, no? Perquè jo tinc Ell un també el 0. té. Ell també el té. Ah, sí? Hòstia. Vale. Bueno, doncs, suposo que no és la primera vegada que Rudi, Piper o jo rebem mal. On va la màfia a curar-se? No crec que vagi a l'hospital. O sí, perquè Sí. tampoc hi ha històries mèdiques. O sí, anem a l'hospital. Ens apropem al cap. Aneu a l'hospital i entre males cares, perquè fas la pinta que fas i saben a lo que et dediques, I la peste a whisky que pegamos. te fan també en el cap, te treuen algun timbre que tens clavat i tal, i tira un dau de 4 més 1, que és el que et curaràs. M'encanta perquè el Pepper s'ha afegit, ha trencat una cadira i després ha marxat, Apuntant a la pipa, hijos de puta. Més un, Marc, més un. Un dau de 4 més 1, sí. Te cures Tres. 3, te treus la herida grave i quan surts te passen factura, una factura de $5. Vale. Tenim El resto, no? Ah, sí, tens? Vale, bé. Bueno, no sé quan era crédito. 5 crèditos, quan no? 5, 10, teníeu 10. 10 cada un teníeu. O sigui, esteu pelats. Queden 2. A mí también 2 y al Rudy 5. Bueno, podemos hacer otros 2 whiskies y otra palita. No, pero oye, a ver si te puede vender morfina o algo, tío. Rudy, ya que fas la cara, a ver si trobes algun metge que te vulgui vendre morfina. Això s'ha de comprar al drugstore. Ah, No s'ha de vale. comprar a l'hospital. Ah, no, pero Altres yo me refería de rollo ilegal, de que... Sota mano. Pero vale. I jo surto i dic, llàstima, avui no hi ha la Martina. La Martina és la que em cura normalment. Descompte, perquè a vegades li faig alguna coseta. O sigui, m'agradaria veure si hi ha algun dels metges abans de marxar que tingués més pinta de... o que no estigués tan escandalitzat. Algú que crec que pogués untar. Tira sol. Sort. Sort? Sí. Buah. Por res. No, marxem. Marxeu. Amb un 81 i amb psicologia, tio. I aneu a dormir. O què feu? Sí. Sí, jo me'n vaig a casa meva, Vale. És dir, bueno, nois, ens veiem demà a mig matí, tampoc fa falta a primera hora, cap allà a les 9 o les 10 a la Bíblia, a la universitat, a veure si trobem a Spum. Sí, d'acord. Tinc marejat, però jo tinc ganes de córrer. Tranquil, Piper t'acompanyarà a casa, Pepper. Sí. Jo he quedat amb la Lucy, nois. Vinga, adeu. Amb aquesta hora ja no la pots trucar, la Lucy. Ja. Bueno, qui no. Bueno, pots trucar-la. Trucar-la la pots trucar. No, jo me la porto a casa, si vols. Rudi, si vols venir a casa meva, ja som brothers de sangre, loco. Quan se'm passi el whisky tornaré a estar més estiradet, per això, però... Es tan de sábado por la noche eso. O sea, te borrachaste, acabar una pelea y sí, vente a casa a dormir y vamos a echarnos un Mario 64 si hace falta. Perdón. Aneu cap a casa Ajá. i us poseu a dormir. Sí? Sí. Josh, tens un somni
I Pepper també. El somni de les estrelles, de la immensitat. És un somni terrorífic, amb les flautes, amb la melodia de les flautes. Rudy, tens el mateix somni, però al mig del cosmos hi ha una bola. Una bola amb unes flautes que surten d'en ella. Uns tentacles es mouen. Tirada de cordura. Què pitjor, de munt de cordura? Sí. Tens un èxit, perds 1. La massa és amorfa, enorme i feta d'espirals. Les trompetes sonen, més fortes. Són estranyament terrorífiques. I amb això deixem la partida d'avui. Vale? Ok. Vale? Que portem 1 hora i 3/4, que és el que havíem dit que jugaríem. Què tal el temps? Anem bé o no? Sí. Curiositat, curiositat. Vull dir, anem sobre la marxa, no? No ens hem... No, aviam, aquí farem... Pues fins que acabem. Una altra o 2 més.